Germana! Germana! Germana, no avis pas! Esperi, que l'ajudo una mica. Més a massa per vostè. Deixi'm, deixi'm. No l'ha trobat? Molt bé, doncs continuï buscant. Què passa, que està malalta? On vol anar? Aquí, allà. Ah, sí? Sí, sí, sí. Que li fa mal? Sí. Molt de mal? Sí. Però com s'ho ha fet, això? Em va fer plaf. Però qui? La mare. La mare? Sí, la mare. Perdó! La mare superiora. Oh. Sí, em va fer plaf. Està forta. Ah, sí? Oh! Oh, va, aquí. No s'aturi! No s'aturi! A veure, on és? No ho sé. És allà, la roba. Ah, sí, allà, sí. Senyor. Què, mare? Com va la nostra petita comunitat? De meravella, monsenyor! Hem arreglat un altre jardí. Oh. Vingui a veure'l. Era una llàstima no aprofitar el terreny. I tant. Mare. Ara ha quedat preciós, ja ho veurà. Mare. Monsenyor, miri, miri què he trobat a la bugaderia. Tinent Gervé, de la gendarmeria, monsenyor. Uh-huh. Em pensava que se n'havia anat. Qui li ha demanat que fes això? Vostè, germana? No, mare. No, mare, m'hi he ofert jo a ajudar-la. És molt amable, fill meu, però aquesta comunitat no és pas mixta. Això és seu? Sí. Monsenyor, mare...